Lo cor de l'home és una mar, tot l'univers no l'ompliria. Mon cor és un llibre de pàgines d'or, en totes les pàgines paraules d'amor. La poesia és un ocell del cel que fa sovint volades a la terra. Ens fa record del paradís perdut on jugava l'amor amb la innocència. Poemes, ai, que foren una estona, joguina d'infantons, petxines que en un instant surten de l'ona per retornar